Hola, aquest és un vídeo en què veurem com hem d'afrontar-nos al comentari de text de la prova d'accés a la universitat de l'assignatura de Valencià, Llengua i Literatura. Que explicaré dins l'adequació, veurem la modalització. La modalització apareixerà a l'examen d'aquesta manera. Indica i justifica 5 marques de modalització del text, i aquesta pregunta val 0,5. Però, i què és la modalització? És la presència de l'autor al text a través de diversos mecanismes. La subjectivitat d'un discurs és directament proporcional a la quantitat d'elements modalitzadors que conté. Per exemple, si el text presenta un nombre elevat de recursos modalitzadors, parlem d'un discurs molt modalitzat. Si pel contrari n'hi apareixen pocs, direm que el text està poc modalitzat. És per això que ara veurem quins elements ens fa que el discurs siga modalitzat. Un dels elements lingüístics modalitzadors pot ser el lèxic valoratiu. Per exemple, dins del lèxic trobem adjectius valoratius, com per exemple sincer, magnífic, desafortunat, substantius valoratius, desgràcia, fortuna, llàstima, lleialtat, tristesa, adverbis o sintagmes valoratius, evidentment, possiblement, per desgràcia, necessàriament. Verbs modals, podem trobar 3 tipus, per exemple els verbs intel·lectius, que són verbs que demostren l'opinió, creure, pensar, suposar, criticar, opinar, etc. Verbs performatius, és a dir, verbs que demostren sentiment, com per exemple lamentar, alegrar, etc. Verbs volutius, que demostren voluntat, voler, estimar, desitjar, necessitar, entre d'altres. I per últim tenim les perífrasis modals, com per exemple les de necessitat i obligació, per exemple, cal que vagis al metge, probabilitat o possibilitat, per exemple, deuen ser germans. És a dir, que el lèxic valoratiu és totes les classes de paraules que trobem en què l'autor mostra el seu punt de vista. Les derivacions també demostren la presència de l'autor a través dels afixos, prefixos o sufixos. Per exemple, a través dels diminutius, com per exemple homenet, bestiola, plutxim, ramellet. A través dels augmentatius o pejoratius, com donota, gentussa, veuarra, o dels superlatius, dificilíssim, acèrrim, baratíssim. Un altre element són les fórmules de posicionament de l'emissor a través d'interjeccions, elements típics modalitzadors, com per exemple uf, ai, etc. I també invocacions i renecs. Verge gloriosa, Mare de Déu! Les crides al receptor també ens demostren la presència de l'autor, com interjeccions, ep, ei, insults, imbècil, o expressions conatives del tipus compte, alerta, Els signes de puntuació també ens poden aportar informació sobre la presència de l'autor al text. Per exemple, els parèntesis ens serveixen per a marcar una informació addicional i donar entrada a frases o expressions que manifesten l'actitud de l'emissor. Les cometes serveixen també per a introduir paraules en llengües diferents, per a citar paraules o pensaments d'algú, per a indicar que es dona un ús col·loquial d'una paraula, per a emmarcar els mots emprats en sentit especial, entre d'altres. I els punts suspensius també ens serveixen per a assenyalar una enumeració incompleta o que resta suspès el sentit de la frase, entre d'altres. Finalment, les figures retòriques expressen sovint de manera ben contundent les actituds de l'emissor. Podem destacar les interrogacions retòriques, la ironia, la metàfora, la hipèrbole o la comparació. I què podem fer a l'examen? El primer que haurem de fer és marcar al text totes les paraules que vegem que l'autor presenta la seva opinió. Una vegada marcades, doncs haurem de localitzar-les i veure la línia.
Després les agruparem i així farem el nostre discurs, és a dir, la nostra pregunta la redactarem segons els diversos tipus d'elements. I fins ací la modalització. Moltes gràcies.